que se organice un festival de música clásica en un pueblo como San Joan de Moró, yo creo que es un hito, creo que es algo importante que, pues, que va a cambiar un poco el rumbo. Bé, jo crec que ha estat una iniciativa fantàstica, per ser la primera vegada doncs, que es reuneixen concerts, masterclass, conferències i d'una manera molt intensa durant 3-4 dies. Ha estat un èxit, a més, de públic, molt receptiu, un públic molt bo. Estic gratament sorprès per l'atmosfera general que hi ha hagut en aquest festival, que és magnífica des de tots punts de vista. I think it's very, very important to have festivals in small town, because sometimes people cannot be in the big city, listen and see the great musicians, and it's a very good idea, I think. La música clàssica forma part de la meva vida i toco des de 5 anys. La música ha de tocar el cor de cada un i és molt important per tothom. Es algo que transmite, que llega y que hay que darle una oportunidad porque no estamos tan acostumbrados a escuchar música clàssica. Una tasca, la nostra, apassionant. Jo realment no ho canviaria per res. Si tornés a néixer, voldria doncs, estar en el món de la música, que crec que és el més elevat que hi ha. I feel cherry, oh so cherry, it's a lorry, how cherry I feel. For me, the music, it's my life, and the concert was wonderful, and I'm happy. Una iniciativa molt fantàstica i espero que hi ha més festivals així en pobles petits. Estos días llenos de música, llenos de eventos, han sido un éxito y lo que espero es que se puedan seguir realizando en los siguientes años porque creo que merece muchísimo la pena.